Doncs, com molt bé dius, he participat durant 4 mesos, el que és la fragua intensiva presencial, juntament amb 11 claretians de diferents llocs del món, d'Àsia, d'Amèrica, d'aquí d'Europa i d'Àfrica, ben repartits, i el que és la fragua intensiva presencial. 4 mesos sencers, compartint la vida, compartint dinàmica, compartint temes, etc. De fet, va ser el mateix procés que la congregació ha fet en 4 anys, amb uns quaderns de reflexió mensuals i personals que tenien cadascú. La fragua intensiva, de fet, jo he participat a la 20a edició. És una experiència de renovació carismàtica personal a la integritat, adreçada sobretot a claretians que porten una sèrie d'anys ja de professió religiosa, de treball pastoral en diferents camps i això, i una mica una aturada forta per revitalitzar la part carismàtica, personal i de renovació fonamental. L'esquema que segueix és simplement una mica aquest esquema de la forja i llavors l'experiència espiritual o itinerari del pare Claret. Per tant, de dir, situar-se en el que un és i viu en aquell moment i a partir d'aquí una renovació carismàtica, diguem, una renovació de la vocació i de tot el que és i a què està entregant la seva vida. Des de l'experiència espiritual del pare Claret, em dir, quina és la meva situació, com ell es va sentir i per tant va haver adoptant a la seva vida de jove i d'adolescent, de dir totes les oportunitats que tinc, però què em demana a mi Déu. I alhora crec que renova una situació molt personal. No sé si externament després es visualitza o no es visualitza molt o té repercussions. Quan tornes al ritme, a la vida, a la família de comunitat, tornes als ritmes pastorals que hi ha. L'únic que sí que evidentment hi vens renovant, hi vens, jo diria, amb la intenció de la fragua, havent purificat una mica, que a vegades els ritmes incrusten moltes coses que no et deixen acabar de veure la realitat, el fons, el fonament, d'on ve l'impuls, i tot això intentes anar-ho veient de nou i per tant vens amb una joia i una il·lusió menys renovada.